Si no es compleixen uns requisits que estem demanant a dia d'avui, aquests pressupostos d'aquest any 25 no es tiraran endavant amb el suport de Junts per Mataró, això està clar. Veiem com l'Ajuntament de Mataró, el govern, aquest govern municipal, és una mica refractari a acabar d'aplicar mesures que nosaltres creiem que són necessàries. Nosaltres aquí partíem de 2 punts. Un, la racionalització d'aquesta administració pública. Home, si esteu demanant un esforç a la ciutadania també ha de veure que es fa un esforç i us apreteu també el cinturó. Però clar, pujada de sous als funcionaris, en un context d'inflació que fa que els contractes públics també pugin, nosaltres voldríem més eficàcia amb això. Nosaltres, per exemple, demanàvem que es fes un estudi del que és l'absentisme laboral a l'administració de Mataró, no s'ha fet, i per altra banda, coses que nosaltres creiem que eren fonamentals. El servei de llicències, com pot ser temes amb seguretat, advocar per un cos d'inspectors, advocar per fer protocols de fiscalia per temes d'ocupacions o en temes d'infraestructures. Costa, està costant. I nosaltres el que estem demanant per poder donar suport en aquesta tramitació d'ordenances i de pressupostos és planificació que dugui tempos, partides i execucions. Perquè, clar, al final, si no, resulta que aquest govern és molt erràtic i sap greu perquè nosaltres estem demanant coses que són bones per la ciutat i no porten una etiqueta de partit tot el que estem demanant nosaltres. Tot el que estem demanant nosaltres és bo per la ciutat i és bo inclús per aquest govern. Però sembla que a aquest govern li costa acabar d'entrar una mica a la realitat del que és el funcionament de la ciutat. I per això nosaltres estem exigint que es compleixin aquests requisits.